per expressar el nostre desig de llibertat. Des d'aleshores ençà hem treballat molt i bé, però encara hem de treballar més. Hem d'aconseguir viure plenament en llibertat i amb dignitat. Sabem que l'estat espanyol utilitza i utilitzarà totes les armes legals i no legals en contra del nostre procés. Sabem que l'estat espanyol ha utilitzat, utilitza i utilitzarà tots els seus recursos per desacreditar, aturar i frenar a totes les institucions, persones i entitats que treballem per la independència. Ho sabem. Per això hem de dir als nostres conciutadans, els hem d'explicar que si patim una crisi econòmica és perquè l'estat espanyol vol que la patim i que l'única manera de superar la crisi i l'única manera de viure dignament és aconseguir un estat com el que tenen totes les nacions del món. Això ho hem d'explicar. Ho hem d'explicar. L'Assemblea Nacional Catalana està treballant perquè vol que el poble de català voti. Volem votar. Volem fer una consulta amb una pregunta clara. Una pregunta clara. Només volem respondre sí o no. Només hem de contestar sí o no si volem que Catalunya sigui un estat d'Europa. No res més. No volem que ens pregunten res més. Només sí o no. Però amb respecte. No té res a veure l'estat espanyol amb el poble espanyol. Hem de ser respectuosos. Hem de respectar el poble espanyol. Tots els pobles són dignes. Per tant, però no volem formar part de l'estat espanyol, perquè és un estat que ens escanya econòmicament, ens maltracta, ens humilia, ens menysté i no ens permet sortir de la crisi. Volem un estat català, digne, net, democràtic. Això és el que volem. Per això, l'11 de setembre farem la via catalana cap a la independència. Continuarem demostrant al món que som una nació lliure, que volem ser un estat d'Europa i que volem contribuir amb el nostre esforç i el nostre suport al desenvolupament de totes les nacions lliures del món. El dia 11 de setembre ens feu costat. Vingueu amb nosaltres a fer la via catalana cap a la independència. A tots els demòcrates, a tots els que esteu convençuts que només els catalans podem decidir el nostre futur, els que penseu que l'única manera digna i la manera més democràtica d'expressar-nos és a través de les urnes, us demano que ens acompanyeu a la via catalana. L'any passat, tot el país vam anar a Barcelona, tot el país. Ara fem una crida perquè Barcelona, la nostra capital i l'àrea metropolitana es desplacin al llarg dels 400 quilòmetres. Els ho demanem, perquè hem de demostrar al món junts, agafats de la mà, a les 17:14 de l'11 de setembre, que serem el proper país d'Europa. Només depèn de nosaltres, ho hem de tenir clar. Només depèn de nosaltres. Junts, res ni ningú no ens aturarà. Som indestructibles. Us esperem a tots per demostrar la nostra unitat, el nostre esforç i la nostra dignitat al món. Junts ho aconseguirem. Junts podem. Junts serem el proper estat d'Europa. Visca Catalunya!